Bona tarda, sigueu benvinguts, benvingudes un dia més al Cafeïna. Aquests papers que han vist una mica dissolts per aquí, no penseu que jo tinc aquí quatre mans i que se van movent els papers, sinó que són els convidats que ja estan preparats per participar al Cafeïna. Què passarà aquí? D'aquí una estoneta, doncs en els propers minuts al Cafeïna parlarem de tecnologia. Ja sabeu que cada 15 dies ens venen a visitar els nois de Sagaris, l'Esther i el Ramon, i avui porten un convidat. Parlarem d'una xarxa molt especial, la xarxa social, que ens endinsem dintre de l'ordinador i moltes vegades ens perdem. Ens donaran unes pautes perquè el dia 17 de maig, que serà el proper dilluns, és el Dia Mundial d'Internet i hem de tenir unes eines bàsiques per poder moure'ns amb facilitat, sobretot si els més petits de la casa doncs acostumen a visitar, i els pares moltes vegades doncs han fet ara unes similituds molt, molt divertides del Ramon Arnó i el nostre convidat, perquè deien diferents coses a fer i llavors donaran la resposta més adequada per poder entrar a internet sense risc. Una mica més tard parlarem d'una obra de teatre que comença la seva singladura aquest cap de setmana. Ho iniciarà l'Escorxador de Lleida. Es tracta de la versió teatralitzada del llibre de Marta Alòs, Històries de l'AVE. Tindrem a l'editor i a un dels seus protagonistes. Parlarem de música, perquè tinc a les meves mans el nou àlbum de Chris Juanico, ex-solista, l'ex-cantant de Ja t'ho diré, ja fa un temps que va en solitari, està triomfant el noi de menor que arriba avui amb aquest àlbum Pedres que ratllen, i d'aquí una estoneta parlarem amb ell. I després coneixerem la Quima Guitart. Ella és una artista que plasma el seu art damunt de la seda. Ve a Lleida perquè inaugura avui mateix una exposició que fins al dia 22 es pot visitar a l'Espai Cavallers. Tindrem a la responsable de la sala i a la Quima per explicar-nos doncs una mica com es desenvoluparan aquests dies. Però ja entrem en matèria i anem a saludar els nostres convidats que tenim amb nosaltres, l'Esther Bellera. Esther, bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, com estàs? Bé. Ha anat bé la festa major? Sí, la veritat és que sí. Clar, tu amb el cor partiu, com deia la cançó, perquè has marxat a casa, al una mica, sí. Tot, s'ha de combinar. I també Lleida. També, i tant. Molt bé, perfecte. Avui no ven sola, perquè us acompanya l'Antoni Saldanya. Bona tarda. Bona tarda. I gràcies per acompanyar-nos, i el director d'Excés. Estou jo preparats, clar, ara deia que en els minuts previs hem parlat de moltíssimes coses que tenen vinculació al món de la xarxa, que moltes vegades se'ns escapen de les mans, i que vosaltres esteu pensant doncs donar unes eines no bàsiques per poder treballar adequadament. Sí, jo diria que no hi pensem, hi somiem i ens obsessionem, no? Però sí, estem treballant molt a vegades i dins de l'administració, no? I a part de nosaltres tenim dos mandats, que un és projectar això cap a la ciutat i un altre projectar-ho cap a dins, no? Cap a l'administració. I a vegades comentem que des dels temps de Napoleó l'administració no havia canviat tant com fins ara, no? I és un canvi, no és tant un canvi tecnològic que també, sinó que és un canvi cultural molt important i s'ha de gestionar. En parlarem d'aquest tipus de gestió, i ja l'heu vist, en Ramon Arnó. Avui sembla que estigui aquí un solitari. Ramon Arnó, el solitari. Què tal, solitari? El secret de la Roca Sobirana. És l'home que jo crec que més se parla durant en aquests dies. És increïble. A casa meva se'n parla molt de mi, sí. Home, ja, i tant. A més, és l'únic home de la casa. Pues sí, la cara. Què tal, Ramon? Molt bé, molt bé. Com ha anat la festa? Doncs bé, relaxada, la veritat és que, bueno. No has fet gaire festa? No, no. Has fet descans? Descans, exacte. Ah, surfing i... Sí, sí. Però exacte. Segurament que l'ordinador... Aparcat. No m'ho puc creure. Sí, sí. No has interactuat ni... Tenia espatllat i no podia. Però... S'ha explicat tot, exacte. Estava baix del cibercafé mirant el cor. Molt bé. Bé, avui parlarem del Dia Internacional d'Internet, que se celebra el proper dilluns, dia 17, i que a Lleida des de fa molt temps es fan diferents activitats. Entre elles, vosaltres us heu unit per fer una xerrada força interessant a la Llotja. Exacte. De fet, és una iniciativa de l'Ajuntament de Lleida, en col·laboració amb el Departament d'Educació de la Generalitat, i la idea és fer això, una aproximació a les xarxes socials des del punt de vista dels pares, mares, les escoles i els fills, i la idea és això, és debatre sobre les coses positives i negatives, perquè moltes vegades ens aproximem a les xarxes socials dient perills i problemes i tal, però jo crec que és una ponència, crec que hi participa doncs un fiscal, el fiscal jefe de l'Audiència de Lleida. Aquí estem veient el cartell, el cartell del web. Un mosso d'esquadra, jo també hi col·laboro. La meva visió serà positiva, però una vegada a la vida, perquè sempre estem aquí els advocats dient els problemes. Però deixa'm dir que, rectificats de savis, en Ramon Arnó fa un any i escaig, no li agrada gens el Facebook, ni les xarxes socials.
estava una mica fins i tot en contra. Sí, comença a tindre una certa edat també. Sí, exacte, ja. Però va fer un estudi en el qual va treballar moltíssim, i a més una ponència que l'ha portat a diferents congressos, uh-huh. i n'ha parlat de, sobre aquesta qüestió, i li ha tret la part positiva d'aquestes xarxes socials, que com tu deies, la té, sempre i quan s'administre correctament i s'utilitzi adequadament, no? Clar, la idea d'aquesta idea... Jo per això, després del Ramon, la vaig fer jo també al Facebook. No, és veritat, arrel una miqueta de mirar les polítiques d'ús de les xarxes socials i això, però això que crec que és molt interessant, perquè es fan poques coses encara, sí que a fora de Lleida a vegades doncs, es fan grans congressos i tal, però aquí a vegades costa una miqueta, i és una iniciativa interessant per donar això, paràmetres, ho comentàvem abans com deies tu, no? Ho deia l'Antoni, les xarxes socials és com una autopista, és com un lloc per on correm de nou, i doncs nosaltres els pares doncs, fa dies que hi correm i n'hi ha alguns que encara no s'hi han posat, i clar, la idea és com puc ensenyar al meu fill, no?, anar per un lloc nou, ensenyar-li les normes, si jo pròpiament no les conec, no? I doncs la meva intervenció anirà una miqueta amb la visió una miqueta empresarial, de dir, tots aquests nois i noies que entren a les xarxes i que des del punt de vista dels pares moltes vegades els diuen no et connectis tant, doncs no pugis tants vídeos a internet o no siguis tan actiu, moltes vegades, i com us comentarà suposo l'Antoni per experiència pròpia, moltes vegades quan entren a l'administració o entren a l'empresa són les persones encarregades de posar l'administració o l'empresa a lo que és la web 2.0, és a dir, en lloc de contractar gent externa, dius, bueno, de vosaltres, qui utilitza l'iPod tot el dia, qui puja vídeos al YouTube, qui està al Facebook, al LinkedIn, doncs jo, doncs vinga, va, tu ets l'encarregat de, això, de gestionar la 2.0. Primer de tot hauríem de veure els que estan una mica vers en aquesta qüestió, que són molts encara, que ens hem de ficar les piles. La web 2.0, què significa, què és això? Bueno, hi ha una certa tecnologia, no, darrere, perquè és tota una tecnologia, i tant de la xarxa com dels programes que s'utilitzen, pues no, seria inviable, no? Però no és tant una tecnologia en si, sinó que és un canvi cultural, no? Ja no és si estic o em connecto a internet, sinó com m'hi connecto, on vaig, què faig, etc. No? I hi ha tres paraules que la resumeixen, no? Que és comunicació, comunitat, crees comunitat, i compartir, no? Compartir les coses. Llavors tenen un model diferent de com fer les coses. I això, a vegades, quan se parla de xarxes socials, pensem molt en Facebook,